confio, vull seguir confiant en que les coses poden canviar. Necessitem canviar les regles de joc. Aconseguirem canviar les coses a través de la implicació. La construcció des de baix. A cada barri, a les places i al carrer. Estem preparats per passar de la protesta a la proposta. I no ser manipulada. Tinc moltes ganes de dir el que penso. Les meves esperances estan posades cap a un moviment d'aquesta mena. Creiem que hem de confluir tots els moviments socials. Para confluir hay que ceder y para ceder hay que escucharse. Y el reto es ver si las diferencias que hay, que obviamente las existen, nos podemos poner todos de acuerdo. Yo creo que sí. Complicitats que moltes vegades seran difícils, però que si no fem pinya ens faran llenya. No baixem els braços, aprofitem la força que hem agafat aquests anys, anem endavant i fem-los fora. Moltes gràcies.